Avui farem magdalenes de cacau i coco al forn, super ràpides, amb les quals segur que sorprens els teus sers estimats. Oli de girassol, coco ratllat, sucre moreno, gotes de xocolate, cacau en pols, llevat en pols, avena en pols, beguda vegetal o llet i ous. Afig tots els ingredients en el recipient. Primer, els 3 ous. Anem removent i seguim afegint. Afig oli de girassol, el sobre de llevat en pols, els 2 gots i mig d'avena en pols, remou i afig mig got de sucre moreno. Torna a remoure i afig un got de coco ratllat. 2 cullerades xicotetes de cacau en pols, pur. Així també podries usar la batedora, però a mi m'agrada fer-ho així. Finalment, quan ho tingues, ves afegint llet o beguda vegetal per tal de que la mescla no estiga tan compacta. Remou i afig, per últim, les gotes de xocolate. Prepara el recipient per a magdalenes de forn i afig el paper que més t'agrade. Quan ho tingues, comença a posar la teua massa de magdalenes fins a aproximadament la meitat, perquè compta que després en el forn pujaran. L'avena aporta múltiples beneficis a l'organisme a causa del seu alt valor nutricional. Té molta proteïna, és el cereal que més proteïnes aporta. A més, es tracta de proteïnes d'alta qualitat, ja que proporcionen quasi tots els aminoàcids essencials. Redueix el colesterol. Redueix la pressió sanguínia. És molt energètica i ideal per a l'estrenyiment. L'avena és l'únic cereal amb fibres solubles i insolubles alhora, rica en minerals i vitamines B. Una ració de 50 grams de flocs d'avena integral aporta el 25% de fòsfor diari, el 25% de magnesi, el 15% del ferro, el 50% del manganès i el 22% de la vitamina B1. A més, aporta una mica de potassi, calci, seleni, silici, coure, zinc i vitamines E, B2 i B3, així com nombrosos antioxidants. El forn, que ja el tindràs precalfat, posa a la màxima potència i, aproximadament passats 10-15 minuts, tindràs les teues magdalenes de cacau i coco al forn.